llibertat, presos polítics i república catalana. Bon dia, companys. Bon dia, companyes. Aquesta és la crònica setmanal de la vergonya i requete vergonya nacional. I diu així: el Borbó es fa fonedís. Mentre que els presos polítics romanen a les presons per convocar un referèndum, el Borbó i el seu botí han fugit ben protegits amb el beneplàcit còmplice de l'Estat de les Espanyes i el govern del PSOE. El règim ha tancat files al voltant del sobirà, a qui no volen causar pels delictes que ha comès. Ah, i l'Església espanyola, eh? Què creieu que ha demanat? Doncs respecte per l'emèrit, a qui deu tants privilegis. No va demanar respecte pels catalans colpejats ni va aixecar la veu per condemnar els a por ellos. Ves per on? Quanta bondat! Però el govern d'Espanya ja no tindrà cap suport dels bons independentistes. Hem de deixar que superin les seves contradiccions i que s'enfonsin tots sols amb el deute acumulat per la seva corrupció. Les possibilitats històriques que tenim ara a les mans les hem d'aprofitar molt bé i hem d'unir totes les forces per l'autodeterminació. Si tothom fa el seu paper, la situació pot fer un gir. I si usem nostra energia per a organitzar-nos bé, en pot sortir una victòria per la dolça Catalunya, la pàtria del nostre cor. Visca la República! Bona nit i bona hora, la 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 la. Bona nit i bona hora, la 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 la. Cantem pels presos, la la. Cantem pels presos, la la. Cantem pels presos, la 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 la. També pels exiliats. 33 mesos a les presons, la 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 la. 33 mesos a les presons, la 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 la. Sens companyia, la la. Sens companyia, la la. Sens companyia, la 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 la. Vergonya ens fa exclamar. Exilis com el franquisme, lara, lara. Exilis com el franquisme, lara, lara. Arreu d'Europa, lara. Arreu d'Europa, lara. Arreu d'Europa, lara, lara. Hi ha qui els volen jutjar. Volem que torneu a casa, la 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 la. Volem que torneu a casa, la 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 la. Plenament lliures, la la. Plenament lliures, la la. Plenament lliures, la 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 la. Ningú ens farà callar. Llibertat, presos polítics i exiliats. Hauríem dedicat un cant dels ocells al pare Casaldàliga, Pere Casaldàliga, el bisbe d'un territori brasiler una mica abandonat de... no de la mà de Déu, si era ell, sinó del progrés i de tantes altres coses. En qualsevol cas, un exemple com el seu, tan honest i a la vegada
tan coherent fa que arreu se li hagin de fer homenatges i sobretot recordar aquest seu exemple aquí i allà on fa falta que algú estigui al costat dels més desvalguts. Per ell hem dedicat avui el Cant dels Ocells. Que 50 anys després que el Lluís Llach la comencés a cantar, l'hem sentit en molts idiomes i arreu del món. Avui la fem recordant i en homenatge i en suport, sobretot en suport a les persones que a Bielorússia l'han fet servir aquests dies en una campanya injusta i difícil contra un sistema que no els ha deixat guanyar fent trampes amb la seva lletra i amb el seu idioma. Nosaltres la farem amb la nostra lletra i amb el nostre idioma, però pensant avui en les amigues i els amics de Bielorússia.
Thank you.
Joan, que molt forta ja el teus vol donar a tots vosaltres bona nit. Us ha tan seu prop de la finestra i escolteu plegats la veu que el Joan us vol fer arribar. Tanqueu els ulls i somieu en un demà. Dormiu tranquils i tingueu bona nit. És la veu del poble crida unit. Volem llibertat. Sabeu que no esteu sols mentre us diem a tots ben fort bona nit. Pel reixat la lluna es guarda i us fa un gran petó, esperant justícia i que un dia trenc d'alba de sobte us acaroni la claror. Dormiu tranquils i tingueu bona nit. És la veu del poble crida unit. Volem llibertat. Sabeu que no esteu sols mentre us diem a tots ben fort bona nit. Bona nit. Llibertat, presos polítics i exiliats.